Les pluges del mes de maig han salvat una temporada de collita que els pagesos de Cardedeu qualifiquen de dolenta. En temporades bones, el més normal és superar les 6 tones per hectàrea de producte sembrat, com ordi, cibada o blat. Enguany, però, hi ha pagesos que n'han recollit només la meitat. I llavors tenim un bano que va des dels 3.000 quilos de collita per hectàrea fins als 6.000 en terra bona, el qual és una proporció bastant desmesurada i que ja es repeteix per segon any. Que l'any passat també va ser tan dolent com aquest i els costos de producció són molt elevats i això fa que en uns anys així sigui difícil cobrir els costos de producció. Això sí, amb la pluja no han hagut d'utilitzar l'aigua del pantà de Vallfornès, que rega els camps tant de Cànoves com de Cardedeu fins tot just la setmana passada. Ara els pagesos han plantat blat de moro en una segona collita que també serveix com a prevenció d'incendis.